Els doctors de l'humor han catalogat fins a 523 mètodes diferents per provocar el riure. Amb un senzill exercici basat en la trobada de dos individus, els il·lustrarem els més reconeguts. Mètode 13. Humor verd. Mètode 56. Humor negre. Mètode 121. Humor escatològic. Mètode 153. Humor fàcil i dolent. Mètode 206. Humor surrealista. Mètode 215. Humor urbà. Mètode 276. Humor local. Mètode 341. Humor apallassat. Mètode 429. Humor repetitiu. Repetitiu. Mètode 491. Humor intel·ligent. Mètode 513. Humor rural. Qualsevol d'aquests mètodes és sempre més efectiu que el mal humor. ¿Qué tal, tío?